de l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No es podran agafar-nos!6 d'ungla de pota de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar, 1 punt de avellaner. Barrufa més cop d'ulleres, aquesta fórmula pot ser la més important que hagi barrufat mai. Caram, gran barrufet, què és això? És una fórmula per fer-se invisible. Amb això ens podrem oblidar d'en Gargamel. Malauradament, aquesta és una fórmula que requereix mesures especialment precises, un control molt estricte i també... Tu estigues per la feina i vés molt en compte amb l'avellaner, ulleres. Jo sempre he pensat que l'autèntic aprenentatge s'adquireix a través d'equivocacions. No hi esteu d'acord, vos? A mi el que m'amoïna és la part de l'equivocació. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar i una punteta de res d'avellaner. Ei, alerta! Poca traça! Parla amb poca traça, t'has fet mal. Em sento una miqueta estrany, ulleres. Es posarà bé, però m'he quedat sense notes. La meva memòria ja no és com abans. Ni me'n recordo dels ingredients bàsics. Jo me'n barrufo, gran barrufet. Segur? Fórmula d'invisibilitat. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar i s'apunta tot en un avellaner. És un punt de res d'avellaner, però està molt bé. Com és que s'embarrufa? Sembla que l'explosió li ha alterat la memòria. Si això és veritat, puc tornar a barrufar la fórmula immediatament. D'acord, però si em permeteu que us ho digui, em sembla molt arriscat refiar-se de la memòria del poca traça. Ja n'hi ha prou, ulleres. Vaig a fer la barreja. Però, gran barrufet... Si no m'erro, la nova memòria del poca traça farà que les coses d'aquí marxin molt barrufetament. Melassa, Israel. És l'ingredient clau de la meva trampa de melassa. Per fi he desxifrat què és el que cal per acabar amb aquests insuportables barrufets. Fantàstic. Ara el que necessito és que algun barrufet passi pel camí. La melassa no només farà que s'hi quedin enganxats, sinó que, a més, els donarà un gustet deliciós. Bé, això ja deu estar. La possibilitat que els càlculs del poca traça siguin correctes sobrepassa absolutament tot el camp d'allò comptable. Però on és? Aquí, barrufets! La meva fórmula barrufa perfectament. Ulleres, el gran barrufet és invisible. Sí, ja ho veig. Si la meva teoria resulta correcta, el poca traça serà capaç de memoritzar tota la informació barruf important. D'aquesta manera, la informació no es barrufarà mai i sempre la tindrem a mà quan ens barrufi. Començarem amb les meves fórmules més vitals. Les hi dictaré a la teva memòria magnificada. Ai, gran barrufet, ja no sou invisible, ara! La fórmula només barrufa una estona, però amb la teva nova capacitat la tornaré a barrufar sempre que vulgui. Bé, comencem amb els conjurs bàsics. Tot és a punt, Israel. Una estrabada a la corda del disparador i... patatxam! Els miserables barrufets són meus! Amb aquesta trompeteta sabré quan venen. Atenció! Atenció! Que tots els barrufets vagin a la plaça del poble per sentir el comunicat del gran barrufet. Bé, estimats barrufets, per fi la meva fórmula d'invisibilitat ha barrufat un èxit. Visca!
Haig de confessar tanmateix que no ho hauria pogut barrufar pas sense el meu noble ajudant. Cal reconèixer la vàlua de cadascú, és el que jo dic. Ara la gent, esclar, deu esperar un discurs. És a dir, tu, poca traça. Oh! Hola a tothom! Bravo! Una explosió casual al meu laboratori li ha barrufat al poca traça una memòria perfecta. No ho oblidarem mai! El nou do del poca traça ens ajudarà a tots. Ja ha memoritzat totes les meves fórmules màgiques, incloent-hi la fórmula d'invisibilitat. Pot barrufar el mateix per tots vosaltres. Inventor, el poca traça pot memoritzar tots els teus projectes. A mi em sembla una idea d'allò més interessant. Pagès, deixa que el poca traça barrufi l'inventari de totes les plantes. Sempre havia pensat de fer una fitxa per cada set. Poeta, ell memoritzarà tota la teva poesia. Ah, així es conservarà per la posteritat. Llaminer, passa-li totes les teves receptes. Les meves pastes, les meves coques, els meus pastissos. Barrufeta, que el poca traça et catalogui les flors. Així barrufaria almenys un parell d'hores. Sí, que tenia un cervellet. Però què estic dient? Se sent cantar. Només poden ser aquells barrufets fastigosament feliços. Bo, ja han parat. Agafaven ganes de vomitar. Almenys sabem que són a prop, Israel. No tardarà gaire acostar-se per aquí algun d'aquests ratolins blaus. Un cop caiguin a la meva trampa de melassa, perdran les ganes de cantar tot d'una. Tot just arriba una era nova. El futur comença en aquesta hora. Tot just arriba una era nova. El futur comença en aquesta hora. Ostres, poeta, que dolent! I què vol dir? La teva feina no és preguntar. Sols has de memoritzar. Ah, sí, ja no me'n recordava. Una tassa de farina de blat germinat i dos ous frescos de pit roig. Una tassa de farina de blat germinat i dos ous frescos de pit roig. Bé, ja està, això, poca traça. Ara ametlles, barrufa torrades i xocolata barrufa desfeta. Liri blanc, liri blau, liri morat, liri d'olor. Podem descansar una mica, barrufeta? Esclar, què et barrufa, poca traça? És com si el cap em volgués barrufar. No n'és de divertir ser un geni. Però imagina't quanta feina li barrufes a tothom. Has memoritzat tot el que té importància pels barrufets, incloent-hi la fórmula de la invisibilitat. La fórmula de la invisibilitat? Que has sentit això, Israel? Meu. Aquesta fórmula de la invisibilitat farà que la meva trampa de melassa resulti el doble de profitosa. T'has convertit en un barrufet molt important, poca traça, però no barrufes feliç. Així és que t'has après la fórmula de la invisibilitat del gran barrufet, eh? Bé, jo sé com fer parlar els barrufets. Gran barrufet! Gran barrufet! Vaja, doncs sí que funciona. Li diré a la poca traça que em barrufi unes quantes més. Gran barrufet, fa estona que us busco. Engargameu la barrufeta i en poca traça. Què? I sap que en poca traça barrufa la nostra fórmula de la invisibilitat. Si en Gargamel s'apodera d'aquesta fórmula, no el veurem venir mai. Forçut, pagès! I ara farem que aquest cap cigrany canti com un canari. No hi ha cap cervell que pugui resistir la meva fórmula inductora de la veritat. L'he batejada Banys de Barboteig. Banys de Barboteig? No li barrufi res, poca traça! Au, petit barbotejador, comença a barbotejar. Vaig néixer que era molt petitó. Ah, s'ha de començar pel començament de tot. I llavors, me'n recordo que en Gargamel va voler convertir el gran barrufet en un gripau. L'idiota d'en Gargamel es va passar mesos ple de barrugues. Continua, continua. T'espero que et caigui una muntanya al damunt i t'aixafi el nas. Un cop tindré la fórmula de la invisibilitat, ho celebraré cruspint-me la barrufeta amb pa amb tomàquet. Que fa?
falta gaire, gran Barrufet. No malgastis l'alè. Si Barrufet massa tard, en Gargamel tindrà la fórmula que s'ha passat perseguint tota la seva maleïda vida. Fórmula de la invisibilitat. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar, 1 punt de res de ballaner. Vaja, Barrufet, ja té la fórmula. I ara què barrufem? Només en queden 4 gotes. És l'última oportunitat. Escolteu el que barrufarem. Quina cosa més tenebrosa! Un bruixot invisible! Ai, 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 ai! Per convertir-me en el bruixot més gran de tots els temps, necessito silenci! Ai! Tranquil·la, Barrufeta, jo estic amb tu. No t'amoïnis, Pocatraça! No et podíem donar pas al teu millor amic! Tanoca de gat! Bé, on era? Com és que s'ha bellugat aquesta cadira? Es pot saber què redimonis passa aquí que tot es mou? Ulleres, ets visible! Bé, doncs, a reveure, Gargamel! Us escapeu, eh? Tant li fa, bestioles minúscules. Barrufets estúpids, recordeu que ja tinc la fórmula. Bé, la fórmula de la invisibilitat ha barrufat molt bé. Caldrà tornar al poble perquè el Pocatraça la torni a barrufar de nou. Quina fórmula? La de la teva magnífica memòria màgica. Quina memòria? Em temo que el bany de barbotells d'en Gargamel li ha barrufat tota la memòria, el Pocatraça. Oh, no! Ara la fórmula només la barrufa en Gargamel. No us ho cregueu pas, barrufets. No sabeu? Quan érem invisibles, li he canviat la còpia de la fórmula en Gargamel. Ara hi diu una lliura de ballaner. Fórmula de la invisibilitat. 2,6 d'ungla de ratpenat. 3,9 d'espores d'enciam. 7 dècims de berruga de porc senglar. Pagès, caldria que sembressis els teus cultius per ordre alfabètic. Primer de tot, els alls, la cabaca, el broc, i la continuació, cebes. No es renten pas així les finestres. No hi has posat prou sabó a l'aigua. Ai, el trap és massa aspre. Deixem dir-te com s'ha de fer. No em barrufa, que m'ho diguin. Gran Barrufet! Gran Barrufet! Gràcies, gran Barrufet. Només ajudava els altres a fer la feina. I no feies la teva, és clar. Ja ho saps, et toca a tu omplir la cisterna d'aigua del camió de bombers. Ah, sí, gran Barrufet. Estic content de participar-hi perquè el poble funcioni correctament. Com vos barrufeu sempre. El que ara et barrufo, Ulleres, és complis d'aigua la cisterna. Assegura't que aquesta corda barrufi ben lligada, inventor. Està perfectament, Ulleres. Ja barrufa... Sembla que la corda està bé, eh, inventor? Ja no aprecia ningú el que és un bon veí. Què és allò que m'ha dit que barrufi el gran Barrufet? Era... no. Porticons, barrufeu el gra a la sitja, ràpid! Em sembla que ja fluixa. Ah, oh, quina sort que el llamp no hagi caigut en lloc del poble. La meva casa! La meva casa! Foc! Foc! Crideu la barrufa brigant de bombers! Ja em semblava que em deixava alguna cosa. Ràpid, barrufeu una filera de galleres. I ara què faré? No t'amoïnis, Ulleres. Tots t'ajudarem a barrufar la teva casa. Te'n barrufarem una de nova. Serà divertit.
hi esteu posats, que podríeu barrufar una finestra més gran perquè hi entri més el sol. I una altra habitació al darrere. I no s'oblideu de... Oh. Com va la construcció, Ulleres? Em sembla que bé, gran barrufet, però on dormiré fins que la meva casa no estigui barrufada? Així doncs, l'Ulleres barrufa un lloc per dormir uns quants dies. Hi ha cap oferiment? Pots quedar-te amb mi, Ulleres. Oh, gràcies, inventor. Encantat. Espero. Vet aquí el meu últim invent. Una recollidora de blat de moro pel pagès. Alça! Com barrufa, inventor. Ja t'ho explicaré després. Ara me'n torno a treballar a la teva casa. Passi el que passi, no em toquis la màquina. No està gens malament, però encara podria estar millor. Barrufaré aquest engranatge una mica més. La meva recollidora! Quatre ulls! Em sembla que encara hi ha alguna falla, oi, inventor? Que desagraït que és tothom. Esclar que pots barrufar amb mi a casa, Ulleres. Què et sembla el meu retrat nou? El pintor me l'ha barrufat especialment per mi. Fa ressaltar el meu encís, no et sembla? Me'n vaig a casa teva a acabar de decidir els colors. No toquis res, barrufo tot com està, d'acord? Sí, que li falta alguna cosa. Ah, ja ho sé, li falta el toc final. Perfecte! Posats a barrufar, també podria acabar d'arreglar les altres coses. La, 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 la. Oh, quines ganes que tinc de seure'm al davant del meu estimat mirall en la meva cadira predilecta i contemplar una bona estona el meu retrat. Oh, no! La meva preciosa caseta! Què et sembla, presumit? Oh, no, no, no! Això no ha d'estar aquí! Doncs ara la casa fa una impressió més alegre. Hi ha gent que no sap barrufar el bon gust. M'has desgraciat el púdic de barruixes, quatre ulls! Li barrufa una mica de sal. No deprimo, un dia la meva pintura està destrossada! Això no barrufa cap gràcia, Ullera. I això em dius música? Oh, gran barrufet, i ara què barrufo? No hi ha ningú que em vulgui a casa seva. I esclar, ets horrorós com a convidat barrufet a les Ulleres. Mira, Ulleres, com que no barrufes cap altre lloc, pots quedar-te amb mi, si vols. Gran barrufet, sabia que almenys vos no em fallaria. No es pot dormir amb tot aquest soroll! Que interessant que hi deu barrufar el gran barrufet. Esclar, ja ho entenc. Oh, oh! Ulleres, això barrufa de mira. Ulleres, és hora que tinguem una llarga conversa, molt seriosa, de barrufet a barrufet. Sents? Em penso que els altres barrufets són massa susceptibles, gran barrufet. No es barrufa d'això, Ulleres. Quan s'està convidat a casa d'un altre barrufet, cal seguir les seves regles, encara que no s'hi barrufi de cor. Però si jo només us ho volia agrair amb el meu enteniment superior. És clar que sí, Ulleres. Però si no canvies de manera de fer, no t'hi voldrà cap barrufet a casa seva. Bé, doncs me n'aniré a viure tot sol al bosc i tots us en penedireu. Aquesta cova m'anirà bé, sí. Oh, perdoni, no sabia que aquesta cova estigués ocupada. No li sap greu que m'hi quedi, oi que no? Perfecte, aleshores m'hi posaré còmode. Segur que em resultarà més fàcil viure amb vostè que amb alguns barrufets que jo em sé. Sí, jo crec que sí. Quina cara que tenen tots de fer-me fora! Si l'únic que volia era fer-se la vida més agradable. Em costa de creure que el gran barrufet també s'hagi posat a part seva. Com penso tantes vegades com jo. Escolti, perquè sóc l'únic que sap acceptar les crítiques. És un dels temporals més forts que he vist mai.
Se'n sap res de l'Ulleres, Barrufeta? Ai, gran Barrufet, l'Ulleres no barrufa enlloc del poble. Deu haver barrufat la seva promesa d'anar-se'n. L'Ulleres és fora amb aquesta tempesta. Barrufets meus, hem de barrufar equips de recerca per trobar-lo de seguida. Ulleres! Aquí estic, sol i gelat, mentre els altres barrufets estan tots calents a les seves cases. I ara, ves per què? Potser us hauria d'haver demanat excuses. Oh, va, això pot esperar fins demà. Oh! Oh, també puc anar ara mateix? L'Ulleres no hi és al riu, gran Barrufet. Llavors comprovarem dins les coves. Gran Barrufet! Gran Barrufet! Mireu! Petjades de Barrufet! Seguiu-me! Queda clar que l'Ulleres ja no està aquí. Veniu, Barrufets, valdrà més que... Un enfonsament? Per aquí, Barrufets! Gran Barrufet! Gran Barrufet! Què li ha passat? No ho sé! Ajudeu-me, col·locarem aquest tronc. Primerament, li demanaré perdó al llaminer. Oh, llaminer! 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 Presumit! Presumit! Gran Barrufet, hi ha algú? El poble està completament desert. Barrufet de les Ulleres. Oh! Oh, mon ami, tothom ha sortit a barrufar-te pel bosc. Hola, Ulleres. On eres? Escolteu. On és el gran Barrufet? Ja hauria d'estar aquí. El seu equip ha anat a explorar el riu i les coves. Les coves? Ai, la mare! Si l'ha entrat a la cova on jo era, m'arrufa en un gran perill. Seguiu-me! Oh, el tronc s'està trencant. Oh, no, no, no. Té, Barrufet! Barrufeta, que sou aquí? Hola! Sí, som aquí. El gran Barrufet està ferit. I els sastres han pogut barrufar-se'ns al damunt. Els hem de salvar. Barrufets, ajudeu-me! No aconseguirem desbloquejar l'entrada a temps. Hem de trobar-hi una altra entrada. El forat d'una marmota. Aviam! Si això barrufés a la cova... Ràpid, ràpid! Hi ha massa galeries. No em saltaré mai la correcta. Per favor, els meus amics estan en perill. M'has de dur allà on són. No hi ha esperança. Ulleres! Per aquí, ràpid! Fugim, correu! Oh, de colony! El gran Barrufet i els altres! És la fi! Vosaltres, doneu un cop de mà en lloc de no barrufar res! Ostres! S'ha salvat! Visca! Ulleres, la teva rapidesa mental ens ha salvat! Aquest cop sí que has estat genial, Ulleres. Gràcies, Barrufeta. És el que jo pensava. I us asseguro que he après una bona lliçó de com s'ha d'estar quan et conviden a casa d'algú. De debò? I ara que sóc un autèntic heroi, però espero que em tindreu més en consideració quan visiti les vostres cases com a convidat d'honor. És més, espero que tots haurem après alguna cosa d'aquesta experiència, com li deia precisament el gran Barrufet ara fa... És una llàstima. No els ha servit de res. Us odio, barrufets fastigosos! Us odio, us odio! Aquests, atrapa'ls! Va, atrapa'ls, Arrel, cap allà! És una sorpresa! Cap allà, gat estúpid! Cap allà! Ara ja són meus! Gat imbècil! No em barrufen els gats! Això sí que és de divertit, no trobeu? On és la bellesa meva que ja m'ha marxat? Ha marxat ja fa molts dies amb l'enamorat. On són tots els que estimava? Oh, ets una ximple. No, l'amor no ho pot tot. Oh, mirall, mirallet, tindré algun dia les coses que necessito per sortir d'aquí.
Em resten poques hores. És aquesta cara lletja el meu destí? O potser sí. Després d'una recerca més llarga que mai, més enllà dels límits del temps i l'espai. Per fi, prou, ja n'hi ha prou, això s'acaba aquí. 95, 96, 97, 98, 99. Només 99 barrufets. S'han barrufat dos barrufets. Barrufat? El teu tenia en Gargamel. Ni un barrufet i tot per culpa teva, gat desgraciat. Avui no sobràs. 98, 99. Sí, no hi ha cap dubte. He tornat a fer recompte. Definitivament falten el bromista i el rondinaire. En Gargamel els deu haver barrufat mentre eren al bosc. Forçut, ulleres, presumit i barrufeta. Anirem a Can Gargamel. Sí, a Can Barrufet. La resta quedeu-vos amb el bebè barrufet. Sí, a Can Barrufet. Els gats són un destorb, em sents, Arrael? Ets un destorb, un destorb, un destorb. Arrael, on diantre t'has ficat? Arrael? Arrael? Oh, gat estúpid! Estigueu alerta, barrufets, i ben, ben callats. Sí, barrufet! Forçut i barrufeta, doneu una ullada al celler. I compta amb l'Israel. Vosaltres dos, veniu amb mi. Oh, està molt fosc, forçut. Barrufes alguna cosa? No, no res. M'has barrufat. Aquí no hi són. Doncs anem-se'n. Vine, Mixet, Mixet, Mixet. Vine, Mixet, Mixet, Mixet. Heu barrufat algú? Només una rata, gran barrufet. I ella no havia vist res. És estrany. Entesos, vinga, de pressa. Anem-se'n d'aquí abans no barrufi l'Israel. Vine, Mix, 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 Mix. Vine, Mixet, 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 Mixet. Ho sento, barrufets. El bromista i el rondinaire no barrufen per enlloc. Ostres, gran barrufet, si no barrufen a Can Gargamel, on podem barrufar? No ho sé, poca traça. No ho sé pas. El gran barrufet no ho sap. Què pot haver passat? Hem mirat per tot arreu. Els ha de tenir en Gargamel. El gran barrufet ha barrufat que en Gargamel no els tenia. I si el gran barrufet ho barrufa, vol barrufar que en Gargamel no els té, perquè el gran barrufet sempre té tota la... Ulleres! Ho sento, gran barrufet. Molt bé. Ara tots els barrufets cap al llit. Demà ja els continuarem buscant. Oh, pobre bromista, pobre rondinaire. Què pot haver passat? On poden ser, pobrets? On poden ser? El meu clam ha ultrapassat l'espai i el temps perquè això s'acabi. Sortiu d'on sigueu, veniu aquí, veniu tots tres a veure'm a mi. Just a l'hora de sopar. Vine, Mix, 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 Mix. Arrael? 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 Arrael, mira què tinc per sopar. Bona nit, barrufeta. Bona nit, forçut. Bona nit, ulleres. Bona nit, gran barrufet. Bona nit, bromista i rondinaire. Sigueu allà on sigueu. Ja està, ja està. Pensar que el que he estat buscant durant tants i tants anys i ara ho tinc a l'abast de les mans. No em barrufen els anys. Si no barrufés que la vida és una broma, em barrufaria plorar. I després vam passar per aquí. Sí, sí, estic segur que era per aquí. Arrael, vine, Mixet, Mixet, Mixet. Vine amb en Gargamel. Vam passar per aquí, gran barrufet. Bromista! Rondinaire! I després per aquí. Arrael, vine amb en Gargamel. Vine, Mixet, Mixet, Mixet. I vaig ensopegar amb una pedra aquí mateix, gran barrufet. Bromista, rondinaire. Rondinaire, bromista. Arrael. Gargamel. Gran barrufet, què li heu fet al meu gat, fastigoses cuques blaves? Què has barrufat amb els meus dos barrufets, Gargamel? Quins dos barrufets? Saps molt bé de quins dos barrufets parlo. Si els hagués agafat, me'ls hauria cruspit. Seria l'última cosa que barrufaries en ta vida. No afluixeu, gran barrufet, no afluixeu. Jo estic al vostre costat. Si no em dius què li heu fet al meu gat, us cruspiré a tots per sopar. Una passa més, Gargamel, i te'n barrufaràs. No em facis riure, escarrancit i esquifit bergam blau. Barrufeu-vos a córrer. Sí, gran barrufet. Has anat massa lluny, Gargamel. No et barrufis més. No t'ho tornaré a dir, gran barrufet. On és el meu gat? Oh,
Gloridis, aviat m'alliberaré de la teva maledicció. Després de tants anys, pensar que ja tinc tot el que necessito per ser lliure. Ah, sí, ja ho tinc, ja ho tinc! Tres bigotis d'un gat roig i la llàgrima d'un barrufet. Ah, la fortuna m'ha somrigut a la fi. Només necessitava tres bigotis i en tinc a dotzenes. Només necessitava un barrufet i en tinc dos. Aviat seré lliure, aviat, aviat. Ho sentiu? Digueu, quin dels dos serà el primer que plori per mi? Jo plorar? No em facis riure. No em barrufa riure. Heu de plorar i plorareu, però primer de tot el gat. Tranquil, gatet, tranquil. Oh, perdona, gatet meu, perdona. I ara la llàgrima. Em sap greu de fer-vos plorar, però no hi ha cap altre remei. Em sap greu dir-vos això, estimats barrufets, però no hi ha cap altre remei. Hem d'acceptar la possibilitat que el bromista i el rondinaire no tornin mai més. Gran barrufet, no barrufeu això, sisplau, no ho barrufeu més. Barrufeta, hem barrufat per tot arreu i el bromista i el rondinaire no apareixen. Apareix, apareix, Arrel. És que no ens tornarem a veure mai més. No us puc forçar que ploreu, però espero que la meva trista història us commogui i us faci caure la llàgrima que tan desesperadament necessito. Mireu, jo em dic Priscilla. El meu pare és mort. La meva mare és una dona dolenta. Ella voldria desterrar tot l'amor d'aquest món. Ah! El meu pare va ser la primera víctima. No em barrufen les víctimes! Ah, Priscilla, ets un encant. Seré fora durant un temps, estimada. Fes bondat i no oblidis que t'estimo molt. No el vaig tornar a veure mai més. La meva infantesa no va ser gens feliç. No em feien regals, no vaig tenir cap animalet. A casa meva no hi havia amor i em trobava molt sola. Aquesta és l'última, gran barrufet. Oh, ostres, pintor, és el millor quadre que has barrufat mai. Sembla que hagi de sortir de dins caminant. Tant de bo, l'enyogo tant. No m'ho hagués pensat mai que enyoraria aquest maleït gat. Arrel? Arrel! Fora d'aquí! No em sé venir que siguin morts. No me'n sé a venir. Una vegada va venir un jove príncep i ens vam enamorar. No entenc per què la meva mare l'odiava tant. Mai l'he pogut entendre. Ah, Priscilla, amor meu, ets una joia. Seré fora durant un temps, amor meu. Però quan torni ens casarem. I no oblidis que t'estimo molt. Adéu, estimat. T'enyoraré molt. No vaig tornar a veure el meu príncep mai més. Mira, Arrel, el Troubles, agafa els Troubles! Eh? Arrel, Arrel, ets tu! Oh. Aleshores, perquè ningú més m'estimés a la vida, em va convertir en la bruixa que ara veieu. Oh, he hagut de suportar la burla de la gent durant molts anys. Mirall trencat, ets més lletja que un pecat. Mirall trencat, ets més lletja que un pecat. Mirall trencat, ets més lletja que un pecat. Vejam, ni una llàgrima. Ja veig que la meva història no us ha fet plorar. No em barrufen els plors. Jo no ploro mai. Per això em diuen bromista. Si la barrufeta fos aquí, ella sí que ploraria. Se m'acaba el temps i sense la llàgrima em quedaré així per sempre. Què, doncs, podem anar cap a casa? Sí, em perdones, gatet roig. Si pogués tornar-te els tres bigotis, te'ls tornaria. Les aigües del riu flueixen com les vides i records que ens deixen i que el mar aniran a raure. Ara els nostres cors pateixen, però els records creixen i creixen com les flors que deixo caure. No ho barrufo. No ho suporto, em sembla que ploraré. Gràcies, gràcies. Jo et perdono, mare. Oh! Ara ja podem anar cap a casa? Set, 98, 99, 100 i
sé per què encara em molesto a donar-te menjar, gat inútil! Estaria molt millor sense tu!